Bé, em fa molta il·lusió trobar aquesta parella d'actors tan fantàstics com són la Mònica Pérez i el Jordi Ríos. Bé, comencem. Jordi Ríos. Julià Peiró. No, aquí l'entrevista és el que jo te l'entrevista. Jordi Ríos, explica'ns els personatges que fas al Cracòvia, que suposo que és el que tothom dirà, el Cracòvia. Doncs al Cracòvia faig de Sergio Ramos, faig de Messi, faig de Florentino Pérez, faig de Cruyff. Enguany faig aquests, n'he fet uns quants més. Bueno, escolta, ets un personatge molt versàtil, tu, com a actor, també. Bé, a la branca d'humor, especialitzat en humor, diguéssim, afortunadament, sí, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. De fet, tu ja ho saps perfectament, que això de fer riure és molt difícil. Sí. I s'ha d'intentar fer riure amb imitacions, amb acudits, amb monòlegs, amb el que sigui. Molt bé. I ella, evidentment, també és que a mi em fa tanta gràcia només veure-la a l'escenari. La seva presència ja fa riure. Jo també faig el Sergio Ramos. No. Sí. Que bé que et faci gràcia, jo. De fet, que bé que li faci riure a tothom. Sí. Bé, hem començat parlant de la tele, però la veritat és que els he fet aquesta entrevista perquè per segon any, ja per segona temporada, han tornat a la Sala Villarroel amb aquest show, perquè és un show. Veritablement és un show, que ara es diu, perquè ha canviat de nom, 1001 gags. 1001 gags, sí. De fet, es deien 1000 merdes de gags, però ens van demanar, hosti, podeu treure la paraula merda, que per nosaltres els de teatre és com molt freqüent. Molta merda, les nostres merdes, però sí que és veritat que en fred, merda, potser és una cosa que sembla negatiu, no? A veure, tu que saps tantes coses. Tu no et creguis, la sé. Explica'm la teva versió com a actriu, de d'on ve la paraula merda, aquest costum de molta merda que es diuen dels actors. Doncs sembla ser que abans, si hi havia els carruatges de cavalls, que anaven a veure l'espectacle, hi havia merdes pels camins, no? Les merdes dels cavalls, vaja. Llavors, si hi havia moltes merdes, volia dir que hi havia molts carruatges, per tant, volia dir que hi havia molt públic. Molt públic i molta gent havia anat a veure l'espectacle. Estàs d'acord també aquesta versió? Me la crec a cegues. Ella, de fet, sempre m'ha explicat aquesta versió i és la que jo explico. Molt bé. Sí. Doncs tornem a les merdes que ja no són merdes, que ara es diuen 1000 gags. Ara es diu 1001 gags. Farem 1000 igual que l'any passat, el que passa és que hi haurà un gag que sempre serà de públic. Hi ha una pàgina, un mail, al traslarissa.es, que la gent pot enviar gags fets per ells, i llavors nosaltres collirem la millor i l'incorporarem a l'espectacle. Així aquest un gag més, aquest any, serà del públic, perquè també participin... Molt bé, a veure, per la propera funció, perquè aquesta funció és els dissabtes de la nit a les 10:30, el que abans en deien la golfa, i que ningú ho interpreti malament. Vol dir la funció de matinada. La golfa ja estic jo, tu. Bueno, una matinada que és a les 10:30, que matinada no té gaire, però bueno... Bueno, antigament es feia 2:15 al teatre, i quan ja ens vam acostumar a 8:45, llavors ens tornem a... A 2:15 era la funció normal. La golfa era a la 1 de la matinada. Sembla que ens hem europeïtzat. Per la gent de món és una mica el off-Broadway. És a dir, ara fan bastantes sales que fan la temporada regular i nosaltres estem en aquest sector de segona edició, diguéssim, que fem shows, com dius tu, que hi ha monòlegs, i estem a 2:15, que és una hora ideal, perquè pots dinar tranquil·lament abans i ens dinar? Sopar. Ah, no, collons, sí que dines tard. Sí que surts tard de Cracòvia. Bueno, però tu no dines abans de 2:15? Igual això del dinar és una acudita, I què hi ha per dinar? Pollastre hindú. Pollastre hindú? Pollastre al curri. Però com se t'ocorri? Doncs muslo o petxuga? No, muslo no, contramuslo. Contramuslo no era d'escriptor. Escolta'm, això que et deia, Julià, perdona, que estic parlant amb el Julià. Vale, fes. Doncs, i això de les merdes, abans, per nosaltres això de merdes, nosaltres diem molt merdetes, o fem una mica el merda, o merdegem, i des de fora semblava una mica pejoratiu. Per això m'ha aparcat una miqueta els merdes. Però això ja ho havia explicat jo. No havies acabat de rematar. Que vols que ens enfadem? Sí. No m'enfado, no em costa res enfadar-me, del Julià, de qui sigui, Actuarem bé igualment. Ja està, ja estic. Bueno, i fem 1000 gags, perquè vam decidir que no feia falta cap història, ni feia falta cap argument, que només volíem fer riure per riure. Llavors la gent ve,
relaxa a la seva butaca, no ha de fer res, no els toquem, no els fem parlar, no... Si volen parlar, que parlin, si no, no. I nosaltres l'únic que fem és gags. En un escenari absolutament buit. Bé, ara ple de sofàs perquè són de la representació anterior. Exacte. I en lloc de treure'ls han dit, bueno, els deixem aquí reconats i si alguna estona estem cansats i volem seure, ens assentem aquí. No, i a més sempre convidem a la gent que si algú vol seure als sofàs poden, eh? A la propera vegada que vingui m'assentaré al sofà. Home, estarem encantats. Així ho veuré des d'un espai diferent, no? Home, per favor, i tant que sí. I si no, donem l'oportunitat a tots els actors que no tinguin res que fer i vulguin fer tables, no? Pues que s'asseguin allà i trepitgin, que això sempre fa... I els deixareu aixecar i dir alguna cosa, també? I tant, que vinguin, que vinguin. I tant. Des d'aquí els convidem a qualsevol actor que vulgui venir, seure allà i digui el que vulguin, si és per fer riure, qui vulgui. Esteu convidats als sofàs de la Villarroel dissabtes 2:45. I bé, ja que hem parlat de la sala Villarroel, on fan els 1000 gags, diguem que estem en una sala d'exposicions, com es pot veure, perquè està plena de quadros. I per què aquí? Perquè per trobar-los, com que la sala Villarroel a aquestes hores està tancada, a on esteu? Estem veient l'exposició d'un amic nostre fantàstic, un gran pintor, en una sala d'aquí del carrer Balmes que es diu... Alonso Vidal, l'exposició. Alonso Vidal, la galeria Alonso Vidal, i el pintor, ara presenteu-me el pintor, el vostre amic. El Dani Bardala. Dani Bardala, que és un pintor... Hola, què tal? Què tal, com estàs? Encantat. Bé, ja veus que tens aquí uns fans totals. Tinc uns amics encantadors que els agrada molt la meva obra i que estic molt content de que pugueu parlar aquí davant de les meves pintures. Molt bé. A veure, explica'ns una mica la teva obra. Sí, la meva pintura... El que estic ensenyant aquí és una sèrie que es diu Avistaments de la memòria. Avistaments de la memòria. Avistament de la memòria simbolitza aquelles imatges que pintes, que somies, que t'imagines i que jo comparteixo amb tot el públic que vingui aquí a la galeria a veure-ho. I són diferents estats anímics, amb colors més suaus, més vius, i bueno, parlo d'això, la meva pintura parla d'això, d'un paisatge que tu el pots veure i qualsevol altre, cada persona que el vegi tingui una sensibilitat especial a treure's o allunyar-se d'aquesta obra. I que pot tenir una visió completament diferent de la teva. Evidentment, és el que més m'interessa. Per exemple, aquest quadre que ens està mig tapant la Mònica. No, cal. No, aquí, aquests avistaments de la memòria parlo d'uns glaciars, d'unes glaceres, on hi ha aquest mar, i parlo de fet és una experiència que vaig estar al sud de Xile fa molts anys, i a partir d'aquestes imatges, d'aquests records amb els anys, m'imagino aquestes glaceres que hi ha aquestes aigües, aquests gels, i a part de baix hi ha també uns avistaments que és una visió més abstracta del que és aquesta glacera. Bé, i aquests 3 quadrets petits formen part del quadre principal? Formen part. És a dir, que teòricament no els podem veure per separat. L'ideal seria veure'ls tots en conjunt, però també, si algú vol veure per separat, cadascú que seva pot fer el que vulgui. Sí, pot fer casa seva. Evidentment. Però bé, la idea del pintor, en el moment que els va pintar i els va pensar i els va acabar, era que tot anés junt. Tot anés junt, sí, la idea de conjunt. I allà, per exemple, aquells 3 que tenim allà, també, en el fons, també és una idea de que vagin junts? Sí, també és la idea d'un altre tipus d'avistament de la memòria, no? La idea d'un paisatge que és més calmós, un altre que hi ha com una pluja i un altre que és un paisatge de mar, d'un final, d'un capvespre, on pots trobar diferents emocions i colors. Però l'important és el que tu has dit abans, que el públic pugui emocionar-se individualment cadascú de la seva idea. Doncs escolta, moltes gràcies. Fins aquí encara tenim uns quants dies per veure aquesta exposició. Sí, fins al 5 de desembre podeu vindre a la galeria Alonso Vidal, al carrer Balmes 34, i serà un plaer trobar-vos. Doncs escolta, encantats que els telespectadors s'hi apuntin i passin per aquí, preguntin per tu i junts pugueu donar la vostra visió a cada un dels quadros. Clar que sí, gràcies. Tornem... que s'estan... No. Estava massejant. No sabia si s'estava barallant, se s'estava patonejant... No, escolta, no. Ara m'he quedat amb el dubte, Tampoc em vull ficar amb el que no m'importa. Sí que t'importa, som pareja artística. Escolta'm, jo t'explicaré una anècdota del Bardala molt bona, que va ser un dia, estàvem dinant tots a casa nostra, i amb tot el que va sobrar sobre la taula, una mica de vi, pa, no sé què, oli, va treure un trosset de... Eren com uns posabassos. Com uns posabassos, i va pintar 3 quadrets espectaculars, mentre nosaltres ens posàvem magdalenes a la boca i fèiem a l'espersor tirant magdalenes que també van anar a parar al quadre. Sí, és veritat. Que sí, quina performance. I si, d'alguna manera, vosaltres també vau ser coautors.
Vam ser com les seves musses, jo crec. Sí. Vam ser la seva inspiració, però la gràcia era que que érem testimonis d'una creació absolutament improvisada, no només de creació, sinó de material, perquè eren literalment coses que quedaven del dinar. Va ser brutal. Parlant d'improvisacions, si torno la setmana que ve, veuré el que vaig veure i viure la setmana passada o no? No. Hi ha una base, hi ha un guió, i un guió molt pensat perquè pugi i baixi, per deixar descansar els riures, perquè ningú aguantaria una hora seguida rient, de públic. Nosaltres sí, però de públic no, els has de donar una mica de descans. Llavors hi ha una base, hi ha un guió escrit molt ben pensat i és, el que passa és que juguem amb que ell i jo tenim molta complicitat a l'escena, ens entenem molt bé, si un improvisa l'altre el segueix, i sempre recollim tot el que està passant. Si hi ha algú que es tira les cames, doncs ho diem. Si algú es deixa... L'altre dia, per exemple, es va deixar el casco de la moto al terra i tu li vas dir... Això em va molt bé quan me la casco. Una bestiesa d'aquestes. Una bestiesa d'aquestes. Ella és la part bestiesa, jo sóc la part... Més elegant. L'he d'anar calmant. I l'altre dia, que una parella va arribar tard, evidentment, veu aprofitar. Sí, aquí va ser la Mònica, la ràpida. Sí. Jo li vaig dir que si venien de Atrápalo, que no era Atraparlo l'espectacle a medias. Home, és cert, evidentment, que el teatre és viu, que el teatre cada dia és diferent, però el nostre show encara més, perquè el no tenir argument, el no tenir un fil argumental, el marge d'acció és encara més ampli. Clar, a més, sempre ens pregunten, què feu? És que has d'acabar dient un show, perquè no és una obra de teatre, no és una història, no és una comèdia... És un encàrrec que ens van fer d'una cosa que existia als Estats Units, de one-liner, d'humor amb una línia, que fan humor amb una línia. A cada frase que hi hagi un acudit. Una frase presenta, la segona remata i és el gag. I clar, nosaltres vam dir, val, ho fem, però una hora així ens donava la sensació que era massa text. Llavors, per això, entremig hem posat com aquestes escenetes més teatrals, de fer personatges, que és amb el que nosaltres som més forts, i ha quedat això, ha quedat un show curiós. Sí, un monòleg a dos teatralitzat, una barreja que ens ho passem teta, que a la gent que ve li agrada molt, perquè no ens hem inventat res, però és original, perquè no parlem de res, no passa res, argumentalment no passa res. Però si entres en aquest món del joc de paraules, et pixes de riure, vaja. Bé, d'actualitat sí que parleu moltes vegades i moltes coses, perquè fan referències a coses molt quotidianes. No, dic nosaltres, amb els 1000 gags. Sí, però és una cosa molt blanca, és una cosa molt etèria, si se'm permet l'expressió, perquè no parlem de res, no opinem. Sí que fotem alguna rajadeta, algun detallet, però és algo molt quotidià. Sí, és humor. Realment és humor blanc, però ja també una miqueta fet expressament perquè pugui arribar a tots els públics. Tampoc és allò de anem a rajar i penseu. No, veniu aquí, us assenteu, rieu i quan més fàcil millor. Una pregunta. Una, Sí. No la 1001, no aquesta última. Una, vale. Et vull dir, crec que en aquest moment tens molts projectes, allò, però no en tens cap que diguis, em veureu d'aquí, a part dels gags de la Villarroel, em veureu en un escenari tal, o en una... És que no tinc dates de res tancades, llavors... Com que jo sóc molt supersticiosa... Supersticiosa, sí. Supersticiosa d'aquelles que no passa per sota d'un escap? No, m'estoy quitando, en realitat, perquè al final un dia vaig decidir que això era una falta de seguretat en un mateix i m'estic traient d'això, però fins que no està signat no ho puc dir, bàsicament, perquè no ho sé. Però sí que hi ha projectes de fer una cosa a Madrid, projectes de dirigir una cosa aquí, hi ha com molts projectes diferents que encara no puc dir, però quan ho sàpiga et trucaré i em tornes a entrevistar. Mira, serà una bona ocasió, no? Sí. Jo estic conforme. Perquè amb vosaltres em diverteixo molt. Moltes gràcies, Julià. Moltes gràcies. Bueno, vaig venir a la primera tanda de fa uns mesos i vau dir, tornem temporada nova a la Villarroel. Doncs jo a la Villarroel. Molt bé, clar que sí. I tu vas passar bé? Home, vaig passar pipa, sí. Ja està, doncs venim tots. Perquè és un no parar. És un no parar, són aquells acudits tan breus que dic, no sé si hem arribat als 1000, però una bona colla sí que n'hi ha, Sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. A més, al final, com que són diferents tipus de gags, tant gestuals com d'acudit, com de joc de paraules, com de més escena,
si no pilles un, pilles l'altre. Vull dir que tothom en algun moment riu. Ja que dius de gestual, aquella baixada al sòtano del Jordi és realment brutal. És molt xula, home, és que ell és molt bo fent coses de... Bueno, Que desapareix i torna a aparèixer. un homenatge a Slapstick, una cosa... Sí, és divertida, és divertida. Sí, és curiós. Sí. Aquesta estava a la primera tanda i l'he vist a la segona tanda, és que no es pot perdre aquest. Sí. A la segona tanda que dius tu hem incorporat un gag que sí que és actualitat, però actualitat no de notícies, sinó en el món quotidià, que és un gag de WhatsApps. D'escriure WhatsApp. D'escriure WhatsApps, que jo crec que tothom s'identificarà amb el gag. Sí, perquè a més tothom està tot el dia... Tots estem així. Home, és que nosaltres des de l'escenari veiem cares blaves, perquè hi ha molta gent que està retuitejant coses de l'espectacle moltes vegades. Aprofita, us va escoltant i a la vegada ho va retuitejar algun amic i va dir, mira, què acaben de dir aquest Sí. I teniu temps de veure-ho? De veure el públic. De veure el públic. És que a la Villarroel estem molt a prop. Sí. Molt, però que molt a prop. I els accents respirar, els accents gairebé pensar, estan molt a prop. I si li sumes un mòbil, clar, el mòbil a les fosques, la graderia a fosques, li fots un mòbil i es veu molt. I la gent està molt amb el mòbil? No, una vegada... Perquè si no... Però l'avantatge que tenim és, perdona, que si et molestem, li vaig dir, perdona, que si et molestem mentre escrius, que ens ho dius i parem, Que la senyora es va morir, Però home, què menys, no només silenciar-lo, sinó apagar-lo, cony, que estem treballant. Sí. Home, és el menys que et pot demanar, oi? Bueno, o no posar-lo en marxa en el moment de l'escenari, que estem actuant. No? Perquè a més es veu molt, amb la Fuig, si s'ho està passant tan bé que necessita explicar-ho en aquell mateix moment, també hi ha que agrair-lo, que faci el que vulgui. No, jo agraeixo tots els que posen coses. Que faci el que vulgui, perquè vosaltres també a l'escenari feu el que voleu. Exacte. Estic incòmodes, com si es volen treure les sabates. Va, doncs escolta, a la tercera tanda tornaré. Vale, vinga. Gràcies, Julià. Moltes gràcies.